Jo et volia fer una pregunta perquè he escoltat moltes vegades a Víctor i parla d'un règim integrador, d'una república integradora. La gent que és capitalista o neoliberal té cabuda? Nosaltres entenem que la República Valenciana, encara que això pugui sonar populista, no ho és. És cert. Nosaltres entenem que la República Valenciana ha de ser de tots i per a tots. Evidentment, hi ha un dels principis fonamentals que estaran consagrats en la Constitució és el dret a la llibertat d'expressió. Aleshores, aquest grup ideològic al qual tu te refereixes tindria tot el dret del món a organitzar-se políticament i a presentar-se en les eleccions conforme estigui organitzada la futura República Valenciana. Queda clar, no? Ara, si tu me preguntes a nivell personal què pense jo, o sigui, quin és el meu posicionament en relació a aquest pensament, ja ho he dit, però més concretament te diré que aquesta visió del món, perquè no deixa de ser una visió del món, una visió política, és el que ens ha dut a la situació catastròfica en la que estem ara. Jo voldria afegir el següent, perquè és una pregunta molt important. Perquè, de fet, a partir del dia 22, nosaltres organitzadament intentarem anar configurant les futures regles del joc que serà la Constitució. I ens trobarem en preguntes com aquesta i jo contestaria el següent. La República Valenciana serà una república que interesse a una majoria de la població dels residents d'Oriola Vinaròs. Qui es posi al capdavant per aconseguir aquesta república, està clar que portarà la seva ideologia. Evidentment, si aquestes forces neoliberals i capitalistes es posaran al capdavant per reclamar la República Valenciana, segurament aquesta república tindria aquest caràcter. De moment sembla que els únics dos partits que per primera vegada a la història que mai s'havia reivindicat la República Valenciana, mai. Doncs bé, aquests dos partits que són NB i República Valenciana, que són els primers que estem reivindicant la República Valenciana i unes noves regles del joc, doncs s'han definit ara mateix. El company Albert Marín d'Esquerra Universitat Valenciana ha parlat d'un projecte en què el cooperativisme seria una cosa predominant i el que ells defensarien. El company Nicolau, en nom de la República Valenciana, com ell ha dit, ha matisat i ha aclarit el nostre pensament anticapitalista en la forma en què ho ha dit i ho ha expressat ahir. En la mesura en què se vagin incorporant sectors socials que reivindiquen també la República Valenciana, la confluència, la dialèctica, donarà el que al final serà. De fet, això va passar en la Revolució Francesa, com sectors demòcrates i sectors liberals lluitaven a l'hora de definir la República Francesa. La República Valenciana serà el resultat d'aquests sectors i d'aquelles forces que reivindiquen aquesta república i que ha de comptar amb el suport de la immensa majoria de la població. Dit això, a mi ja me va bé simplement despenjar-me d'Espanya. Si a més me despenja d'Espanya i la república me garantís socialment tot el que els companys m'han expressat, molt millor. Però en principi, a mi ja me va bé que qualsevol valencià vulgui una república de futur, una nova regla de joc. Ja seria qüestió de discutir. I en aquest sentit jo sempre estaria al costat d'una república amb les característiques que s'han comentat aquí abans. Tot depèn de qui s'apunte a aquest projecte.